Hola a tots, I totes. benvinguts al primer bloc de Bike Topic. Esperem que el primer de molts. I aquí... Això, que lo difícil és la constància. Exacte, aquí amb el mestre Euskitim, que on som, Òscar? A l'aeroport de Barcelona, a l'aeroport de Joan Catarrelles. I aquí el Toni, Hola, què tal? Tenim tots. I no res, ens anem a buscar l'avió perquè ens anem a l'Epic Gran Canària. Si ens deixen, perquè ja... Si ens deixen entrar, perquè tenim overbooking a la porta d'embarcament, o sigui, l'avió va amb overbooking, així que no res, anem a veure si ens deixen pujar, però abans us posarem, aquí la idea és fer blog setmanal i ensenyar-vos tot el que anem fent durant la setmana. I aquesta setmana ha començat sobre la Pivot Match 4 SL del Ruben de Level Bikes, així que us deixo unes imatges de les rutetes que hem fet el dilluns i el dimarts, i després seguim amb el tema Gran Canària. Tenim asiento. Hem entrat. Hi havia overbooking. De fet, el Toni i jo hem sigut els primers d'entrar. Toni? Nosaltres sí que teníem d'això. I aquí, el col·lega s'ha hagut d'esperar a que un es donés de baixa. A Corea tampoc el volíem. A veure d'on ve el problema. Que el senyor que no s'aclara amb les tecnologies és un boomer i no va poder facturar ahir. No, si hagués fet el check-in ahir, avui teníem seient. Sí, per això m'ho envien a mi, perquè... Perquè el Dani t'envia tu. Clar, perquè sap que l'únic que funciona aquí. Sí. Total, que pilota el Paligol, volem a Gran Canària. Doncs ja tenim les maletes i ara anem a buscar el jefe. Ensenya els Peter Pans, tio. Els Peter Pan, sí. Anem a buscar el jefe. Què passa, Euskitimers? Ja, han arribat. Ah, no, que m'havíeu deixat a mi, a Barcelona quasi, no? Quasi. Madre mía. El Toni com tirava cap dintre. Anaven a deixar tirat,
Arribats a l'hotel, fem un room tour. Deixarem la nostra habitació per final, que tenim el Toni en pilotes. Aquí, a la dutxa, aquí al costat el vàter, habitació d'Husky Team. A veure, hi ha vistes o no hi ha vistes? Vistes. Pas mal, les vistes. I... ja tenim el Toni vestit. I aquí la nostra habitació. Tenim un vídeo per transport detrás, Ens n'anem a sopar demà més. Bon dia. Doncs divendres 6 de febrer i ens n'anem a la Social Ride de l'Epic Gran Canària i ara us ensenyarem el cotxet que portem, Aquí amb un descapotable, full equip, vull dir que... Sí, mira, hi tenim el jefe ja a punt, Pas mal. Un rodeo. ¿Qué pasa? A ver, lo primero, respeta a los mayores. Sí. L'acabem? Te frenes i salta el capó. Cotxe, saps? Hem aparcat superbé, però el cotxe que ja tot embarrancat, què? Aparcat. Pot ser que quedi tan... Anem a veure el barranco de les vaques. Doncs hem fet una mica el ruc, perquè hem anat barranc avall i resulta que d'on érem era barranc amunt. I ara l'Husky ens hi porta. Ara us donarem una lliçó, us regalarem una lliçó de màrqueting i el professor Husky Team us explicarà, sisplau, Òscar, procedeix. Bueno, justament aquí és un dels hotspots turístics de la illa, perquè és el barranco de les vaques, l'entrada, i clar, aquí passa molta gent al cap de l'any. De fet, la barana està Molt gastada. gastadíssima de saltar la gent per damunt. Dius, hòstia, que potser no és el teu públic potencial? Possiblement no, però sempre hi haurà algú aquell que buscarà farà el clic i a Instagram buscarà Granfondo o la que vulgueu. Si teniu un negoci particular també podeu posar Madalenes Francisca, també podeu posar l'enganxina, i segur que algú altre entrarà al vostre perfil. I si teniu un QR ja, heu triomfat. Perquè aquí, tac, tires de QR i segur que followers a fondo. Així que ja ho veieu, L'entrada i aquí un parell d'enganxinetes. Molt fàcil. Que quedin ben posats, però sobretot. Què? Què us ha semblat aquest tip de màrqueting, de publicitat? No cal que us subscriviu en cap puesto, tot gratis, I si veniu al Barranco de les Vaques i entreu per aquí, feu-vos una foto i etiqueteu a Gran Fondo. I seguiu a Gran Fondo World Tour, sisplau, que I ja. no sé si ho hem dit. I a sobre rodes i a Bike Topic. Exacte. I a Husky Team. I a Roger de Biker. I no sé si ho hem explicat, però estem a Gran Canària cobrint l'Epic Gran Canària amb Gran Fondo World Tour. Molt fàcil. En un moment d'aquests haurem de dir al Dani que ens expliqui què és Gran Fondo World Tour, així... Important. Perquè si em pregunta què és Gran Fondo World Tour, us ho explicarà el jefe. Exacte. I ara on anem? A les Palmes, no? A les Palmes. Potser primer passem per un poble que hi ha aquí al costat. A Guedes, a Guedes i després cap a la Palma. Que anem a veure el concurs de disfresses avui. Doncs això. Carnaval. Ara no sé com explicaria això, no sé com hem acabat aquí. 9 de la nit, vale? O sigui, estem al Carnaval de les Palmes de Gran Canària. Fes una cosa. Mira. Observa. Escenari guapo. A la grada, aquí al costat de la família que van a sortir comparses, com si tinguéssim que veure algú. O sigui, com hem acabat aquí? No hi ha explicacions. Però aquí estem. Gran Fondo a fondo. A fondo, Gran Fondo.
Zero sentit. Aquí estem. Vamos, Rafa! Flipa, no? Aquí estem. Però ho tenim bé, però ho tenim bé. Què? Què t'està semblant? Tremendo. Flipant que haguem acabat aquí. Allà-nos tot. Bon dia, doncs avui primera etapa de l'Epic Gran Canària i no res, anem a fer una miqueta de sortida, control de firmes i tot això. Ara que hem fet la típica foto dels moteros, dels que van fent assistència durant cursa i no res, avui el dia consistirà en seguir-los una miqueta amb el cotxe, gravar 4 planos, muntar un reel i a seguir. Saps què passa? Que això dels events esportius està en grauge, però clar, et quedaràs al paro tardadora. Llavors, una repografia i stickers, tot això. Perquè a la gent li agrada molt ficar-se pegatines als cotxes, que són molt quillos. Llavors, has vist quin nivell? Aigüeta, truco, gratis. Aigüeta de Quelau. Recogiros, Vamos, vamos! Pels pets! Doncs arribada a la segona crono, bueno, ja em veieu aquí amb tots els gadgets, el Sena, la càmera a la gorra, perquè pugueu veure una mica tot. I mira quin paisatge. Molt, molt guapo. Així que aneu a buscar el cotxe, que el Dani ha tirat cap allà per poder aparcar. Suposo que ja anem cap avall, muntar una miqueta de reel i poqueta cosa més, i ja tindríem el dia fet. Pues... Ja, tio, Dani, has de fotre la bronca al Guàrdia Civil, Ja. Bueno, era qüestió de temps, Aparca aquí, tio. Era qüestió de temps que em caigués una pajarraca de la Guàrdia Civil. Jo li dic aquí no s'ho va aparcar, tio. Sí. Bon dia. Diumenge, I bona hora. aquí, Esquitim, control de firmes. Ah, no hi ha ningú firmant, però bueno. Últim dia d'Epic Gran Canària. Avui etapa més curta. Quants quilòmetres són avui? 0 para del 80, 60, 70? Sí. Sí. Així que, bueno, mateix modus operandi que ahir. Cotxe descapotable, allí amb tota la tropa, 4 vídeos, 4 fotos. Avui anem una mica apurats, perquè aquí no tenim el vol. A les 3:20 i pico, em sembla 3 a 2 quarts de 4, tornem a casa, o sigui que serà entrega de premis, que és a les 12, que segur que comença tard, anar ràpid i a veure si podem embarcar, perquè ja tinc els meus dubtes. Sort que ja hem fet el... Sí, anava a dir, almenys aquest cop tenim els bitllets assegurats, o sigui, ja tenim seient marcat, així que... anem-hi. Gibraltar espanyol! ¡Ha vingut a Espanya, mi rei! Què? Queremos el peñón! La càmera, és que... Jo soc un showman, tio. Anem a aniversaris. No, però com mires, com treballes el tio del teu aniversari? Dic, relaxem-nos, que tenim 8 anys.
que vull anar al Chiqui Park, allí al McDonald's a plorar, fer que sense passin... Tu saps la de bullying que hi ha al Chiqui Park del McDonald's? I la... Perquè i és molt dur, és que és una experiència traumàtica. És millor que no celebrin els compleanys dels nens. Perquè no m'han convidat, plorant a casa, la mare intentant trucar, és que si lo invitas, tu hijo es un normal... Merda, això ja no es podrà treure. Predoctorat, amb les merdes aquestes i amb aquest llenguatge. No serveix de res. Les festes d'aniversari és una... I que anar a la universitat tampoc, perquè mira jo tot el que he estudiat i mira les merdes que dic. Anaves a dir Mongers, Sí. Anava a dir Mongers. Ja, talla. Cara B o C ja, Talla. Nervis. Jo, en sèrio? Sí, som és vermella? Vermella. Les càmeres, Quan has sigut d'Espanya ho veu? Una bandera menys. Una bandera menys és un fatxa menys. Ja sé que no és una gran acció, però s'ha de lluitar cada dia l'independentisme. Lluita Espanya. Cada pas és... Arroba la sotana. Bueno, amics, ja de tornada, Això ja toca el seu final, Estem a l'aeroport, ens hem un ratet a la sala VIP. Ens hem guanyat. Sí, i mola. Ens hem guanyat i... no res, agafem l'avió i cap a casa. Només tenim 3 hores i pico. És lluny, això. Sí, molt sembla que no, però sí. Bé, amics, ja a casa, Per fi. per fi, No he fet com per venir cap a casa, saps? Merda, peseta tallada, tio. L'autopista, l'avió, les maletes que no sortien... I després de tantes hores de vol i de viatge, fa llarg, Sí, però sí. Però ja estem a puesto. Exacte. I bé, fins aquí el primer vlog del canal de Bike Topic. Tòpics, tio. Esperem que el primer de molts, com vaig dir a la intro, Però no deixeu de subscriure-vos al canal de Bike Topic i d'Usquitim. i d'Usquitim, i de Sobre Rodes, i de Gran Fondo, i de I gas. moltes coses. Seguirem Així que... fent Apa! Contingut fins la en català de setmana que qualitat. ve. Sí, correcte. Que és lo important. Més important. Oh, i tant. Apa! Fins la setmana que ve. Ciao. Adeu.